Després de 60 pobles i més de 30.000 quilòmetres, ha arribat l'hora. El moment de retirar-me. Vull dir que faré un retir. Me'n vaig a passar un parell de dies a un monestir, el monestir de Sant Daniel, a tocar de Girona. Allà espero trobar el que busco, una mica de pau i de tranquil·litat. Aturar-me per seguir endavant. Ara sóc a Girona, aquí al monestir de Sant Pere de Galligants, allà despunta la catedral, però a partir d'aquí comença la vall de Sant Daniel. I al vell mig de la vall, el monestir de Sant Daniel. Som-hi. Cap al monestir de la vall de Sant Daniel. Una vall que abans era un poble i ara és un barri de Girona. Hi viuen 664 habitants, entre ells les monges, les germanes benedictines del monestir. Aquí m'hi passaré 48 hores. Sí, digui. Hola, oi que és a hostatgeria? Sí, hostatgeria al monestir Sant Daniel. Seria per passar una nit, que podria entrar. I tant. Va sola. Hola, bon dia. Bon dia. Com anem? Avui fa un dia preciós. Sí, hola. Com es diu vostè? Maria Ascensió. Maria Assumpción. Sí. Ara no sé mai si es fan dos petons amb... Com vulguis. Sí, és que no ho sé. Sí? Sí, fem una abraçada. Oh, que anem una abraçada. Molt bé. Bona nit, Sant Daniel! Arribo aquí, al monestir, jo haig de reconèixer que estava nerviós. Perquè, sí, no saps mai quina relació has de tenir amb les monges, saps allò? Bueno, a veure, de relacions amb les monges sé que no n'haig de tenir cap, Vull dir que... A veure, perdoneu-me, no, a veure... Perdonin, germanes, vull dir... Jo volia quedar bé, bàsicament volia quedar bé. Molt maco, això. Vostè és la prior. La priora, sí. Priora, la priora. Molt bé, priora. Vinga, doncs. I allà en l'habitació que tenim la visitació dels hostes. Molt bé. Mari, Estaré molt bé aquí. Déu, aquest paisatge també, la part de llana del vall. I escolti, Maria Assumpció, aquí quantes monges són? Ara som 6, i ara hem quedat més poquetes tot aquest temps, però jo quan vaig entrar érem 28, 29, totes joves, i la vida és això, no? Però bueno, ara estem al temps de maduresa, de la saviesa. I llavors la mare priora em va acompanyar fins a la meva habitació, la meva cel·la, i un cop sol allà haig de reconèixer una cosa. Em vaig asseure al llit i una sensació com si en aquí al monestir el temps s'aturés. Una pau interior, una predisposició a la reflexió, una introspecció, no sé, m'aixeco de cop, dic frena, Quim, frena. Frenes que si no t'acabaràs fotent cap allà. Pedres mil·lenàries al costat de jardins acabats de florir. I pensar que per entre aquestes columnes s'hi passejava Ermessenda de Carcassona. Ella va posar la primera pedra del monestir, un temple romànic on sempre s'hi ha seguit la regla de Sant Benet, dedicada a la vida contemplativa i al treball. Ora et labora. A veure si se m'encomana el seu esperit. Hola. Com anem? Com estem? Per aquí. Bé, Com anem? bé. Em aneu a donar la mà, Sí. Com es diu vostè? Jo, Maria Àngels. Maria Àngels. Aquí, Mira, amb l'hort. Té l'hort, una mica el jardí. La meva especialitat és més el jardí que l'hort, però també m'agrada mirar-ho. Una miqueta que hi ha. Quan fa vostè que està aquí en el Fa molts anys. en el monestir? Fa 50... Ahir va fer 59 anys. 59 anys aquí dins. Aquí dins, sí.
Sí, bueno, sortim, Sí, però... Bueno, quan vàrem entrar era clausura, que no sortíem gaire llavors. Al principi, el noviciat, que érem una colla, i jo, amb ganes de broma, anàvem a un terrat, era a Camprodon, al campanar, ja em recordo on era, saps? Anàvem així a sortir, ja està. Perdoni, Maria Àngels. El terrat d'aquí D'aquí. era Camprodon. Sí, fèiem broma, no? D'aquesta manera semblava que sortíem. Que sortíem una mica més. Ostres. On és la germana Maria Àngels? Hola, com estem? A millor em va tocar. Sí, perquè abans, quan el monestir era de clausura, pobres, com que no podien sortir, havien de fer volar la imaginació. I el terrat era Camprodon, eh? Aquí el claustre, Sant Pere de Rodes. El campanar era Montserrat. Perdoni, però més que un claustre, allò semblava Catalunya en miniatura, I, escolteu-me aquí. A què us dediqueu? Què feu aquí al monestir? Vos què feu? Jo faig una mica de tot. Faig de sacristana. Faig de sacristana. Em cuido de la roberia, em toca molt sovint la porteria, i llavors em cuido dels jardins, perquè, per exemple, després d'esmorzar, jo vaig a treure les coses de l'església. Esclar, si soc allà, s'ha de fer un ram, doncs vinc aquí baix a buscar el ram. O qui diu aquí baix, a l'altra part d'or, saps? Llavors, esclar, fas el ram... O sigui, sou un belluguet. Soc un belluguet. I llavors, com me busquen aquí, soc allà, i tinc fama que no em troben mai. I esclar, què passa? A l'església, per exemple... Sí, vos teniu fama de que no us troben mai per dins del monestir. On és la Maria Àngels? On és la Maria Àngels, no? Això. Enteres. Doncs mira, entera. Aquí no he marxat, no he sortit al carrer per res. No. Era a casa. Costa de trobar-la, Li regalaran un busca? Ah? Bé, molt bé, però li haguéssim pogut regalar abans, no? Si, de fet, darrere la porta de la meva habitació hi ha un plànol d'aquests de situació del monestir amb un puntet vermell que hi diu «Vostè és aquí» i la Maria Àngels no en tenim ni idea. Mira, ja no la devien trobar. És aquí. Què busques? Que la buscava. L'estàvem buscant, no la trobava. Mana, tu, Mira. Com anem? És que volia venir-la a buscar. Què? Que no la trobava, la Maria Àngels. No la trobava. No la trobava. És clar que no. No, jo volia perquè tu no pots anar a la porteria un moment. No. Ara estic amb ells. Clar. Escolti'm, ella m'ha dit que mai la troben. Mai la trobem. Mai? Mai. I per mi diu, estaré a la roberia. Ja no hi era. Ja no hi era. Perquè ella va en puesto i després marxa. I no diu que ha marxat. Bueno, jo fa tothom. Clar. Hauria de deixar dit on va, no? No puc. Esclar. Escolta, així vaig a la porteria, dic un paperet, soc a l'hort, soc a l'hort. No diu res. Tu mateixa m'has avisat. Jo t'he dit que venien. Sí, em vas dir, estic a la porteria, estic a la roberia. Si per cas em necessites... La qüestió està que no la trobaven. Bueno, escolta'm, la teniu per molt rato. No, perquè la necessita. Home, jo Sí? la mereixi perquè és la porteria. Ella va entrar a la porteria ara, Sí. a substituir-la. Sí. Anem. Vostè com es diu? Jo em dic Maria Rosa. La Maria Rosa. Molt bé. Anem-hi. I llavors amb la germana Maria Rosa i la germana Maria Àngels vam anar fins a la porteria a fer el canvi de guàrdia. El control central. Aquí. Aquí és la porteria. Està molt bé. Me deixa aquí. O sigui, perdoni, des d'aquí veuen la gent... Mira, aquí hi ha tot el control. Mira. Aquí hi ha el control. Mira, que veurem el control. Mira. Control central. Sí. Veus, aquí tens la porteria. Aquesta és la porta per on he entrat jo. Està bé. Mira, ara passen ciclistes, mira. Oh, sí, és que aquí... Gent que van en bicicleta per aquí. I escolti'm, i mirant aquí el monitor aquest, és com si espiessin una mica el carrer, perquè veus a passar gent. Sí. Bueno, aquí el que veus si piquen aquí, llavors veus per aquí, per exemple, aquí a vegades hi ha moments aquí que dius, no sé què m'ha picat. Un telèfon, quan tens aquest telèfon o un altre, després et pica aquí. Ara què tinc? Estàs atenent una persona que et parla, et pica el telèfon i et demana una monja que no saps on és. I llavors comença a buscar la monja. Tot el monestir està ple de càmeres, que amb tantes càmeres trobo molt estrany que no trobin la germana Maria Àngels, a menys que ella no sàpiga on són i les esquivi i vagi passant així, arrambada a la paret. Escolti'm, amb tantes càmeres, això més que un monestir sembla Gran Hermano. Perdó, un moment. Seria Gran Hermana. Clar. Per parlar amb la priora, quin número és de l'extensió? El 112. El 112. El 112? Ara us dic els secrets dels que li piquen. Els secrets, no? No cal. Pobre, em diu els secrets, diu. Mira, ara qui és? Atengui. Digui'm. Sí, un moment, sisplau. Ara
Qui demana? La Maria Rosa. La Maria Rosa. Ai, que ha de marxar. Ara sí. La Maria Rosa, la que no trobaven a la Maria Àngels. Que tampoc la trobes mai. Tampoc la trobes mai. La Maria Rosa és aquí? El seu germà, un dels germans. Començo que marxa, eh? L'heu trobat, a la Maria Rosa? La Maria Assumpció. Mira, espera. Maria Rosa? Ara aquí hem de... Un moment, l'han buscat, a veure. És que... S'ha girat feina, eh, aquí, Maria Àngels? No, espera. No, espera's un moment. Mira, ara contesta. Un moment. Maria Rosa, ets tu? Ja truquen a la porta, aquí, ara. Obro jo la porta? Ara oberta fora, eh? Ho he fet bé d'obrir fora? Espera. Està oberta la porta. Aquesta no, per obrir aquesta? S'ha d'obrir. Aquí no hi ha ningú. Oh, perquè ha entrat. Jo he obert un que ha entrat. Quina havia d'obrir, aquesta? Aquesta o aquesta havia d'obrir? Aquesta. Que no havia d'obrir? És igual, per on t'ha anat? Oh. Bueno. Home, ara hem passat un moment de nervis aquí, eh? Quin cacau allà a la centraleta amb els telèfons. Impressionant. Agafa un telèfon, la Maria Àngels, ja el truquen per un altre, de cop i volta davant truca perquè truquen a la porta, un altre diu, posa-t'hi tu, dic jo, què vol que digui jo? Ara m'hi vol que m'hi posi jo, ja la tornen a trucar, que si buscava la Maria Rosa, no sé què buscava, de cop i volta agafa un telèfon, se'm truca i diu, ¿está el enemigo? Que se ponga. I diu un moment que tenia 3 telèfons, diu, ara em truquen de Vodafone. Ara una oferta de Vodafone, poc els puc atendre jo. Hi havia un moment que el telèfon se'l posava al revés, a l'orella, i de cop i volta penja i diu, entens ara perquè la mare priora és el 112? Telèfon d'emergències? I llavors, fent temps, esperant l'hora de dinar, començo a voltar una miqueta per aquí dins del monestir, pujo per aquestes escales, un passadís per aquí dalt, allà dins hi ha un altre passadís, entro una porta, surto a l'altra porta, que és molt gran, això, germanes, oi que sí? Clar, no m'estranya que la germana Maria Àngels a vegades no la trobin, perquè realment és molt... Jo crec que entre vostès es troben a vegades? El 112. No truqui al 012 perquè sortirà la Melero, eh? Beneïm el Senyor pels seus dons. Donem gràcies al Senyor en tot moment. Preguem. I allà vaig conèixer la resta de la comunitat. Vaig conèixer a la germana Nativitat, hola, i a la germana Mercè. No, vostès són com una família, no? Igual. És igual que una família. Esclar, és una família. És una família. És una família. Vam deixar la nostra per venir a formar part d'aquesta família. Ah, i si és com una família, hi ha moments molt macos, hi ha moments més... no? Sí. Moments d'esgratinyar i moments de suavitzar. Ah, i quins n'hi ha més, de manllegar o d'esgratinyar? Depèn del temps i de les circumstàncies. Ah, escolti'm, la Maria Àngels ja no hi és. Avui fa la servidora. Aquesta setmana li toca la servidora. Ah, la Maria Àngels és la servidora. Aquesta setmana sí. Posat només hi ha una garrafeta de nit. És ben bé que no se sap mai on sou, vos? Collons, és la que costa més de trobar. És la que costa més de trobar, ja ho sé, ja. Ja ho sap de sobre. Ja ho sé de sobre. M'ha cridat 3 coles. Conya de dalt. Pobre. No, però... No pots gens de vi, no pots. No, gràcies, no em veuré jo. El abstemio no tiene premio. El abstemio no tiene premio. No tiene premio, sí. I jo, com que no bec vi, sóc el abstemio. El abstemio no tienes premio. Y no tengo premio. No tienes premio. Si el vi et puja una mica, deus el premio. No? Si et puja el cap, doncs mira, estàs més content. Estàs més content? No, està bé. Mira-la, sí senyora. Mira-la, Maria Rosa. La gent com que no riu mai i no es desria molt a casa, no? És veritat, riu donant una vitalitat. Rieu molt aquí, Mercè? Quan les taules... Sí. Rieu. I acostumem a ser pallassos, també. Sou pallassos? Qui és la més pallassa de tot? La Mercè. La Mercè?
Em sembla que ja s'ha vist. Sí? Jo callo. Sí, si la Mercè és la més bromista, qui és la més seriota? Jo. Oh! Mentida podrida. Mentida podrida. Ens es comunicaran, eh? Mira com riu. Ens excomunicaran. Priora. Aquí podeu fer una pel·lícula, tindré que posar ordre, eh? Ordre. Més silenci, més pregària i més... A veure, vam riure moltíssim. Jo m'ho vaig passar molt bé. Que si l'abstemio no tiene premio, que si la Mercè és la més pallassa, la Priora és la més seriota, la Mercè ja diu mentida podrida, em giro, la Maria Àngels ja no hi era, la mare Priora que diu, a veure, una mica d'ordre, que ens es comunicaran, la Maria Àngels diu, tant de bo, això no tindria problemes amb els telèfons. A veure, el vi també hi va fer-hi una mica, eh? Vull dir, a veure, no, home, sí, vull dir, en aquella taula de vi n'hi havia, eh? Vull dir que... Germana Maria Àngels, que a vegades no la trobin, no sempre té per què ser culpa de vostè, eh? I finalment, la mare Priora treu la campaneta, clinc, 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 i diu, campana, i s'acabó. Mira-la. Si en algun moment vostè creu que m'ha de cridar l'ordre, vostè clinc, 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 i jo, campana, i s'acabó, eh? Com era allò? El abstemio no tiene premio? Doncs jo em vull... El premi han estat vostès. Em vull una miqueta, va. I brindarem. Ah, això mateix, brindem. Vinga, el abstemio no tiene premio. Doncs hem de beure vi. Brindem. Aquesta pandilla... Aquesta pandilla. Vinga. Salut. Em va agradar molt dinar amb vostès. Molt. I que per un moment em deixessin formar part de la seva família. Perquè són una família. Allà vaig entendre per què es diuen germanes, perquè com totes les germanes hi ha moments d'esgratinyar i hi ha moments de manyegar. Escolti'm, germanes, el dinar era boníssim, però a mi encara em va agradar molt més la companyia. Mira-les. Les germanes fent tertúlia després de dinar. De què deuen parlar quan jo no hi sóc? Ara que les conec una mica més, suposo que de temes ben terrenals, com tothom. La qüestió és que l'activitat al monestir és molt més frenètica del que em pensava. Aquí, qui s'avorreix és perquè vol. I havent dinat, surto del monestir, dic, vés a fer un vol per aquí al poble, així es fas baixar el dinar, dic, a veure qui em trobo. Aquest d'aquí és el carrer principal de Sant Daniel. De fet, es diu el carrer Sant Daniel. Aquí, a la meva dreta, hi ha totes les cases, totes aquí apilades. Aquí hi ha el monestir. Aquí tenim el riu Galligants, que parteix la vall en dos. I a partir d'aquí, d'aquí baix, comencen les Gavarres. Tot de rutes. Rutes per pujar al Santuari dels Àngels, la Font del Ferro, cap al Castell de Sant Miquel. A partir d'allà comença el pulmó verd dels gironins. Sí, el pulmó verd dels gironins. La vall ombrosa, la vall profunda, la vall tenebrosa... Ja n'ha tingut ja de noms aquesta vall. Però a mi, més aviat, em sembla que és com un gran parc. El pati del darrere de Girona. Ui, hola! Hola! Que puc entrar aquí dins? Hola! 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 Ui! Que puc entrar? Sí? Quin obrador! Hola! Vine. Hola! Com estem? Què esteu fent aquí? Mira, jo xocolata. Xocolata blanca, oh, mira. Ah, molt bé. I perdona, com et dius tu? Ruth. Ruth! Ui! Com es diu aquest gos? Pinxo, pinxo. Està per aquí sempre? Està aquí fora, però la que veu estranys ve cap a dintre. En Pinxo es mou per aquí, es mou per la Rambla de Girona. En Pinxo se'n va fins a la Rambla de Girona? Sí. Sí, sí, sí. I torna, i torna. I les gosses se'ls carrega totes, les d'aquí Sant Daniel. Què vol dir que se'ls carrega? Bueno, que això, que busca xicota. Ah, que... Sí, ara, això. Ah, sí? Sí, sí, sí. Aquest marrec de gos? Sí. En Pinxo? Sí, és igual, siguin grosses, siguin petites, sigui el que sigui. Tot. Sí, sí, té no sé quants fills ja per aquí. Sí. Té fills escampats per tot el Sí, poble? per tot el poble. O sigui, aquí el coneix tothom, en Pinxo? Sí, sí. Aquí en Pinxo és una personalitat. A Sant Daniel tothom ho coneix. Una personalitat, eh? Una personalitat, sí.
On vas, bandarra? Va cap a casa. On t'anaves, ja? On t'anaves? Ja en tens alguna de controlada, per aquí? On és la Ruth? Hola, Ruth. Ha vingut en Pinxo? No. Home, és el rei de Sant Daniel, en Pinxo. A veure, una mica rei ho és, perquè és una personalitat, no ha treballat mai. Home, i li estan sortint fills escampats per tot arreu. Va, vés cap a casa. Bon dia. Caminar una mica. D'on ve vostè, ara? Vinc de fer la Milla Verda. Ah, d'on és? És d'aquí Sant Daniel? Que jo no, soc de Girona. Ah, ve de Girona, vostè? Oh, esclar, sí. Vinga, va, que vagi bé. Adéu-siau, que us vagi bé. Vinga, de Girona. Marxa nòrdica. Ei, va! D'on veniu? Tu venim de Sant Miquel, venim, tu. Ve molta gent aquí a Sant Daniel. Molta. Això és un no parar, Sí, sembla la Rambla de Barcelona. Sembla... Sí, no? La veritat. Però què els hi passa a aquests gironins? Què els hi passa, que venen aquí a fotre esport com beneïts? Perdoneu-me, però Sant Daniel s'ha convertit en el poliesportiu de Girona, O sigui, aquí al monestir van totes vestides de monja, surts a fora i van tots vestits del Decathlon. Si me'n vaig trobar un vestit d'esgrima, amb una piragua, una pilota de bàsquet, i em diu, per aquí a Sant Daniel no hi havia un camp de golf? Perdoneu-me, però el Decathlon ha fotut molt de mal, La primavera esclata i la vall de Sant Daniel s'omple de colors. En aquesta època és un plaer agafar un camí a l'atzar sense saber on aniràs a parar. Aquí et sents lluny de tot i de tothom. Ara entenc per què Sant Daniel va ser un municipi independent de Girona. Això és un altre món. Oh, quin mas que hi ha aquí. Oh! Mira quin un. Que xulo! A veure, si hi ha algú. Hola! Hola. Ei! Hola! Bones. Com anem? Anar tirant. Anem. Met de Ribes. Com en Met de Ribes? Sí. Què vol dir Met de Ribes? No, sí, és aquesta. No, anar tirant com en Met de Ribes, què vol dir? És una dita catalana que es diu fa tota la vida, home. Sembla que estrany que siguis de pagès, tu. Sí, home, Quina això. rebuda! Com us dieu? Narcís. A Narcís. Clar, quin mas que teniu aquí, Narcís. Sí, mira, a Can Tomàs. Però és a Can Tomàs. I aquest és un dels masos que hi ha per aquí a la vall de Sant Daniel, no? Sí, lògicament. Si no serien aquí. Clar. Si no estarien a la vall de Sant Daniel. Perdoneu-me, Narcís. M'agrada la teva lògica. Me'ls aneu fotent, no? Sí. Sí? Sí, m'agrada. Ha vingut en Narcís? On és? Cuida'l, Narcís. Home, i tant que has vingut. Perquè si no haguessis vingut no series aquí, no? Perdona, però te l'havia de tornar, Narcís? Home, és que em vas fotre 4 de seguides, Escolta, Narcís, m'ha cridat molt l'atenció el cotxe aquell que tens allà. Me'l podeu ensenyar, el Sí, cotxe? home, i tant que sí. Sí? I tant. Home, és que he passat per aquí i m'ha cridat l'atenció, mira-te'l. És molt xulo, Això, quan passeu amb el cotxe aquest, la gent us deu guaitar, no? Algú sí. Algun guiri et fa alguna foto, també. Ah, són fotos? Sí. Els guiris? Sí. És que aquí a Girona tenim una invasió de guiris, O sigui, Girona està És insostenible. invadit de guiris. Invadit de guiris. Però, perdona, aquí a Sant Daniel no. Aquí no tant, el que passa que ve molt de Vilatà a caminar i també va pel mig del carrer. O sigui, perdona, Sí. Girona està invadida pels guiris i Sí. Sant Daniel està invadida... Pels gironins. Pels gironins. Home, Girona ja et deuen veure venir, si vas amb aquest Sí, cotxe. anem a fer un vol, home. Fer un vol? Sí. Va, anem. Va, Narcís, anem a fer un vol. Pujo per aquí. Sí, per la porta. Me'ls va fotent. Tens raó, s'entra per la porta. I llavors vam anar a fer un vol amb el 2 cavalls. Tots dos a dins del 2 cavalls, més pinxos que en pinxo. I aquell cavall d'allà de qui és? Del seu amo. El seu amo. No sé, no el conec. Adéu. Adéu. Tirem avall, ens creuem, vinga ciclistes, vinga gent de Girona, invasors, que dius tu, que sí? Passem pel carrer aquest d'aquí darrere, surt la germana Maria Rosa i diu, Quim, no has pas vist la Maria Àngels?
Dic, no ho sé, deu ser Camprodon, vagi a mirar. I a l'entrada de Girona ens trobem amb en Pinxo, que anava tirant com en Met de Ribes. Bé, però se les anava tirant com en Met de Ribes. Tots aquests autocars d'aquí, això són de... Sí, això és de guiris. Això són guiris. Els comptarem. 1, 2, 3, 11, 12 autocars. Se'n vas acabat. 20, 21... 21 autocars. 21 autocars de guiris. En Narcís i jo, a dins els dos cavalls, semblàvem en Pajares i l'Estés en una pel·lícula d'aquestes de que vienen les sueques. No, dic que podries oferir tours per portar gent aquí dins. Oh, ja ho havia pensat. Ho havies pensat? Sí, per portar núvies a l'altar, també. Núvies? Núvies. Escolta, em pensa que si portessis núvies a l'altar, tu t'hauries de... Vull afaitar? No, afaitar no ho sé. Però mudat sí, no? Ah, sí, home, amb barretina. Amb barretina? Sí, home, sí. A veure, un moment. Ara ell vol obrir un negoci. Portar núvies a l'altar vestit de catalanet. Aquesta estampa no me la vull perdre, Narcís? Escolteu-me un moment. Feu-la més grossa. Feu Pac Sant Daniel de casaments. Home, en Narcís amb els dos cavalls que porti les núvies a l'altar, mare priora, aquí a l'església del monestir es deu poder fer la cerimònia. Perdona, la Ruth faria el pastís. A veure, això us ho coordina en un moment la germana Maria Àngels i llestos, I després em trobo la germana Mercè, que sortia del monestir i anava a la botiga, l'única botiga de Sant Daniel. Ai, Mercè! Què tal? Que sortiu? Què tal, com anem? On aneu? Anem a la botiga a pagar, perquè... A pagar? A pagar. Una vegada a la setmana s'ha d'anar a passar comptes, si no queda massa carregat al final de mes. A més... No caigueu, no caigueu. No. Però, escolteu, Mercè, no porteu cap bossa per anar a comprar? No, perquè només és pagar... Escolta'm, Mercè, això vol dir que vos sou la que remeneu els... Oh, per força. Un ho ha trobat de fer. I ara que no ens sent ningú, van bé els números del monestir? No. No? No? No. Ara, sol que es pot. Sol que es pot. Molt bé. Sol que es pot i... Mira, que viure a Sant Daniel. Sí, és aquí. Mari. Hola. Hola. Aquesta setmana no he vingut. Té una factura molt grossa? Ui, molt grossa. Però amb sort que té una paciència. La Mari té paciència. Què puja, això? 322,90. Molt bé. Doncs mira, Mari, tu deus estar contenta, no? Oh, i tant. Home, tens les clientes aquí. Sí, molt bones, sí. No els hi fas algun regalet de tant en tant, un detallet? No, que ja som nosaltres que els hi hauríem de fer amb ella. On és la Mari? No hi és? On és? De vacances, guaita l'ella. Ja s'ha anat a patejar els 322 euros de la factura del monestir. On t'ha anat de vacances? A Madeira. A Madeira? Com és que ho saps tu, Narcís, això, que és a Madeira i tot això? Ai, Pinxo! Mari, què és el que et compren més? Elles? El pa de cada dia. El pa de cada dia? Què més? Bueno, el iogurt. Iogurts? La mel de Sant Daniel, que és molt bona. El vi? Te'l compren... No, el vi no? Ah, carai. I això, que Aneu a la competència, el vi. No. D'on és aquest vi? Del celler Esparelló. Del celler Esparelló? El celler Esparelló. I llavors nosaltres el comprem amb dipòsits encarregat precisament... Amb dipòsits el compreu? Amb aquesta... Avui precisament l'he encarregat. 100 litres. 100 litres? Però ja dur res. No, està bé. Però... I el que duren 100 litres, tornes a fer la comanda de 100 litres. Mercè, el vi el compreu de 100 litros en 100 litros? Sí. Mercè, al monestir es veu vi? Es veu vi. Es veu vi? Esclar que sí, I ben bo. I ben bo que és. O sigui, a veure, Mercè, el vi de 100 litres en 100 litres, no? A dipòsits. No, són 2 garrafes de 50. 2 garrafes, sí, esclar, 50 i 50 fan 100. Sí. Germana Mercè, el abstemio no tiene premio. Home, aquell dipòsit de 100 litres que tenen, podríem muntar uns sortidors i que ens anessin regant aquí. Sí. Guaita, mira l'ella, fa això,
sun shine down on. A mesura que cau la tarda, els visitants tornen a Girona i a Sant Daniel només hi queden els que són d'aquí de tota la vida. Mira, com en Pencho. On deu anar ara? Ai, Pencho, Pencho, Pencho. El que fa molts anys que és aquí és el pont de la Font del Bisbe, l'únic pont medieval de tota la ciutat de Girona. I abans es veu que hi havia un poblat romà. I abans del poblat romà, doncs, no sé, els avantpassats d'en Pinxo. Com et dius? Andreu. Lluís. En Lluís? I en Lluc. Andreu, Lluís i Lluc. Els germans del SWAC. Què és els germans del SWAC? Va ser una història... Aquí abans vam muntar un local de l'associació de Sant Daniel i, bueno, fa una mica malament perquè ens el van cedir, els joves, i en un mes vam incomplir totes les normes que hi havia. Llavors vam quedar al carrer i d'aquí vam sortir. Bàsicament, fotiu molt de merder, no? Sí. La veritat és que crec que ningú s'estima en aquest poble ja. Vam organitzar... Ningú s'estima en aquest poble. Bueno, això... Perdona, realment sou adolescents, eh? És la... Home, ja, però... L'adolescència, això. Ningú ens estima. Home, és que... Pobres. Saps què passa? Que jo crec que aquest poble fa 70 anys, hi havia tot de nens petits aquí, ja van pujar tots i cap va tenir fills, i ha segat un poble amb tot d'avis i gent gran i ni un jove. Sí, perdona, ara estic parlant... Amb el que pot ser l'última generació de joves de Sant Daniel. Els de veritat, no els que venen a viure aquí, no. I si no, la resta estan a Girona, perquè aquí a Sant Daniel, per desgràcia, a les tardes no hi ha gaire res a fer. No, això que fem ara, sentar-se i parlar i prou, Com avis? Com avis? Sí. Patar la xerrada. Bueno, per exemple, dir que aquells corren una mica malament, criticar, parlar i au, tu, i poc més. On són en Lluís, en Lluc i l'Andreu? Cuida'ls. La última generació de joves de Sant Daniel. Són adolescents, què vos, eh? Ningú us estima, que no, tios? Va. La vida és una merda, Ja. Aquí tothom us té mania, que sí? I clar, aquí, com que ells no poden fer res, perquè Sant Daniel no es pot fer res, segons ells, doncs què fan? S'asseuen allà a aquelles escales i com jubilats van criticant a tothom que va passant. Ells es posen allà i on van aquests en bicicleta, aquests matats de Girona? Va. Què us esteu preparant pel Tour de França o què? Ja veus, tio. Com se'ls embalaflapen els de Girona. On va aquest tio amb un 2 cavalls de color rosa? On va, home? A l'igual es pensa que té 18 anys, el col·lega, saps? Bueno, nosaltres tenim 18 anys i no tenim ni cotxe ja. És que és una merda, tio. Tot és una merda, home. Mira, amb ells vam dissenyar... Allà, aquí darrere d'aquest canyissal, hi ha una casa. I sempre havíem pensat que la podíem reconstruir i fer la nostra casa per sempre i, bueno... I viure junts. I viure junts. La meitat de la casa que fos un menjador amb televisió i així, a l'altre cantó hi hauria una plantació de plantes que ens agraden, l'altre... Bueno, llavors, aquí havíem dit de muntar uns altaveus fixes allà, tot el dia, bum, que tremolés. O sigui, aquest camp d'aquí, que hi hagués una rave 24 hores diàries. Sí, això... Home, no sé si després als veïns els agradaria, o potser s'animarien... Al costat del monestir, diguéssim. Home, clar. Bueno, ja s'animarien, potser. Te'n recordes amb la universitària aquella? Saps què passa? Encara no sé si es fa, però es llogava a unes habitacions a gent que venia a estudiar aquí a la universitat. Sí. I vam tenir la gran sort de veure una jove canviant-se. Les nostres primeres tetes. Les nostres primeres tetes. Se li surt una... Gol! Les seves primeres tetes. Mare Priora, això ho sabia, vostè? Diu, a mi que fotin el que vulguin. Tots tres allà, mira. Mira. Gol! Olé! I això que només van veure les tetes. L'arriben a veure despullada de la baix, aquests tres se'n van a Canaletes a celebrar-ho. Aquí vosaltres sou amics, tots tres? Hombre, sí, sempre. Som germans, ja. Germans? Sí. Tu i jo inclús ens va fer allò de tallar-nos, te'n recordes? Sí. De tallar-nos un tall de sang i donar-nos la mà i escopir-nos i tot això. Vau fer un pacte de sang? Hombre! Quin jurament vau fer? Que sempre seríem germans. Que sempre seríem germans i que sempre ens quedaríem aquí. A Sant Daniel? A Sant Daniel. Que ens enterrin al cementiri de Sant O no, o en el Turonet. O el Turonet. El Turonet amb ells dos i au.
Perdona, però sou inseparables, no? Hombre, és que hem crescut junts i hem crescut tot allò que no havíem de créixer, jo crec que no sé. Escolta, home, és aquí prop, el torneig? Sí, podem ensenyar el nostre santuari. El nostre santuari. Anem al santuari de Sant Daniel. Va, anem. Vinga, va, som-hi. Carrer 16, carrer... Toma. I just had one of those days that fall apart, getting me down and thought that you could help cheering me up. Aquí és on sap fer les converses més filosòfiques de totes. És el nostre truc. Si tens alguna cosa a explicar que realment importa, és aquí. Que si t'ha deixat la nòvia, que ara si en tens una nova, que si estic enfadat amb els pares, que si no sé què, que no sé quantos... Vosaltres us veieu tota la vida junts? Sí. Sí? Sí. Ja has vist que no traiem a respondre. Però si jo us digués que a la vida a vegades passen coses que no te'ls esperes, i que coses que dius quan ets jove després no passen... Sempre la vida Però sempre hi ha un punt, no? Sempre hi ha un punt on, per molt lluny que acabem anant tots, si algun dia ens trobem i ens trobem aquí, no ens tornarem a separar. Jo t'ho he dit abans, em moriré aquí. Gràcies per portar-me fins aquí. De res. Un plaer, saps? Si mai pares per Sant Daniel i tens alguna dolent a explicar o alguna bo, aquí està. Passa per aquí. Aquí estarem. I si no, les roques t'escolten. Per nosaltres, si no hi som. Escolteu-me, em va agradar molt pujar allà dalt amb vosaltres. Aquí Sant Daniel és com si hagués entrat a la màquina del temps. Gràcies a vosaltres, per un moment, vaig tornar a tenir 18 anys. Hi ha germans i germans. L'Andreu, en Lluís i en Lluc diuen que ho són, igual que les germanes del monestir. Perquè a la vida hi ha la família que et toca i la família que tries. I després torno aquí al monestir perquè jo havia quedat amb les germanes per sopar. I elles fan sopar de silenci. És a dir, que és sopar de reflexió. Ens asseiem a taula. De primer hi havia verdura. La mare priora agafa la safata i es serveix. Li passa la safata a la germana Maria Àngels, que serveix. Ella li passa la safata a la germana Mercè, i la germana Mercè li passa la safata a la germana Maria Rosa, que serveix. Jo amb el plat buit, elles anar passant la safata, estaven fent un rondo amb mi, jo al mig no rascava bola. I de cop veig a la mare priora que s'aixeca, va buscar la safata, dic, ara me la passaran a mi. I no. Era per repetir ella. Jo allà dic, a veure, d'acord que l'abstemia no tiene premio, però és que m'estan fent fer dejuni. Un moment, que la mare priora ha tocat la campaneta. Sí, es vol defensar. Defensis. Perquè tu vas dir, avui no volia sopar. Jo vaig dir que no volia sopar? Jo vaig dir que no volia... Si tenia una gana que em moria... Es veu molt vi aquí, Però si va haver un moment que la safata la tenia la mare priora i va fer una vaselina per sobre, passant-li a la germana Maria Àngels, que en aquell moment, si vostè no hi hagués sigut, que no hi és mai, jo hagués pogut agafar la plata. Però aquell moment hi era. Hi era! Però al final vaig sopar, no? Sí. Ho veuen, que al final vaig...
Com vaig anar a buscar la safata i tant que me'n vaig posar, no? I no una cullerada, 4 me'n vaig fotre. Bona nit. Que vagi bé. Gràcies, Bona nit, que descansin. Havent sopat, les germanes es retiren a les seves cel·les i el silenci cau sobre el monestir. Aquí no hi ha tele, ni mòbil, i tampoc ho trobo a faltar, perquè el d'aquí és un silenci que em diu molt, que em diu que de tant en tant val la pena parar, mirar el que t'envolta. Val la pena pensar, sentir i recordar les coses bones que m'han passat durant tot el dia. Són 2:15 i totes les portes del monestir ja són tancades. L'endemà, al matí, i amb el primer raig de sol, sento la campana del monestir i arrenca un nou dia a la vall de Sant Daniel. En Narcís traient la pols dels 2 cavalls rosa, em pinxo davant del mirall, posant-se guapo, a veure quantes me'n pinxo avui. Aquí, a Sant Pere Galligants, tots els de Girona escalfant, esperant que s'obri la vall de Sant Daniel. I després de lluny sento una pregària i eren les germanes que estaven resant les laudes. Oi que sí? I dic, deixa-m'hi anar. Les laudes, després de les matines i abans de les sextes, les vespres i les completes. Les pregàries són com les busques del rellotge al monestir. Marquen l'hora. O sigui, que si ara canten les laudes, deu voler dir que són les 8 del matí. I després de les laudes, elles, totes les germanes, se'n van a fer les seves obligacions. Cadascuna a la seva feina, i totes tenen una feina en comú, que no és altra que saber on és la germana Maria Àngela. Maria Àngels, hola. No, que em fa il·lusió veure-la. Ah, molt bé. Em fa il·lusió veure-la perquè vostè és molt difícil de veure per aquí. No, difícil no. Havia de trobar-me un puesto fix, perquè aquest matí he canviat 3 o 4 vegades. L'he vist d'esquena i dic, a veure si és ella. Sí. Que vagi bé. I després començo a caminar per aquí dins del monestir i de cop, en aquests passadissos d'aquí dalt al claustre, amb una porta sento un sorollet. Dic, deixa-m'hi entrar. Hola. Com estem? Aquí plegant llençols? Sí. Molt bé. I, escolta'm, Nativitat, vostè què és l'encarregada d'aquí de... Això és la bugaderia? No, això és, mira, aquí porten porten la roba de casa, que és per repassar, veus, aquí és un llençol. Llençols? I jo he repassat aquí que no hi hagués cap descosit. La meva feina era fer, perquè jo vaig aprendre de cosir, jo soc de pagès, però vaig aprendre de cosir. I, esclar, feia moltes coses per capellans, casulles, estoles... Sí, els roquets i això. Això mateix. Sí? Però, esclar, tinc 95 anys. 95 anys? Carai. I gràcies a Déu puc donar gràcies a Déu. Perdoni, vostè potser és de les monges, és la més gran? Oh, i tant. Sí. Sí. Germana Nativitat, com està? Molt bé. Estic molt content que hàgiu vingut. Ella és la germana més gran de tot el monestir. 70 anys fa que és en aquest monestir, Quantes hores de pregària, germana Nativitat? Quants llençols cosits, oi que sí? És que 70 anys són molts,
És tota una vida. O sigui, la germana Nativitat va entrar aquí al monestir, perquè us en feu una idea, Jordi Hurtado no feia tele encara. Us agrada la vostra feina? Estar aquí a la bugaderia, amb els llençols... Oh, sí, sí. Sí? Què puc fer jo ara, aquesta edat? Gràcies que m'ho deixin fer. Com que vostè és la més gran, li guarden les cosetes que vostè pot fer. Esclar. Això vol dir que se l'estimen molt. Oh, i tant, això sí. D'estimada sí que m'hi sento una cosa extraordinària. Una cosa extraordinària. Sí. El telèfon, agafeu-lo, agafeu-lo. Digues? Qui demaneu? Oh, és que no hi és. I llavors va trucar al telèfon i no cal que digui res més, no? No diríeu mai per qui estaven demanant. Per qui demanaven? La Maria Àngels. Per la Maria Àngels. Mira, ara la demanen ja pel general. Costa de trobar la Maria Àngels, eh? A vegades sí. A vegades sí? Sí. Ja d'això ja espavilarà la portera. És impressionant. La germana Maria Àngels és el correcaminos del monestir de Sant Daniel. I us hi veieu per cosir, encara? Oh, i tant que m'hi veig. Oh, carai. I tu, et veig que t'has deixat el bigot i la barba. Ah, veieu que porti bigot i barba. És veritat. Que no us agrada bigot i barba? Ah, sí, molt. Ah, sí? Sí. Ah. No, cada uno es cada uno y comete cada unadas, que hay un sabio español. Cada uno es cada uno y comete? Cada unadas, cosa que... Ah. Cada uno es cada uno y comete cada unadas. Sí, sí. Està bé. Oh, sí, sí, seguro que usted comete cada unadas, com jo també. I a veure, cada uno es cada uno y comete cada unadas. No ho havia sentit mai, això, i em va agradar molt. Escolti'm, vostè em va desvetllar quina és la fórmula perquè ens puguem entendre els uns als altres. Cada uno es cada uno y comete cada unadas. I hem de respectar les cada unadas de cada uno. I si algú es vol pintar el cotxe de color rosa, doncs que se'l pinti. Germana Nativitat, com la cuiden, les altres germanes? Li deixen per ella les feines que ella pot fer, li porten cada nit el sopar a l'habitació, com la mima, noi? Ella diu, em sento estimada una cosa extraordinària. Escolti'm, és normal. És que vostè es fa estimar una cosa extraordinària. I després, molts em dieu, escolta, Quim, no et perdis les vistes des de dalt del castell de Sant Miquel. Perdre's allò és pecat. Dic, no, som-hi. Agafo el cotxe i vinga, va, cap al castell de Sant Miquel. Bon passeig. Adéu. Em vaig creuar amb 25 ciclistes, 33 que anaven a córrer i 2 que anaven a fotre llançament de javelina. Decathlon ha fotut molt de mal, Mira això. Estan aquí fent barbacoa. Hi ha algú del barri de Sant Daniel? No n'hi ha cap? Què feu aquí? Estem aquí passant l'estona. Passant l'estona? Aquí, a la universitat. Ah, universitat. Exacte, sí, universitat. La universitat d'aquí a Girona? Exactament, sí. 200 universitaris gironins fent una barbacoa. Escolta'm, Narcís, són una plaga, aquests gironins, Home, no m'estranya que els titllis d'invasors, Tu quan fa que vius aquí dalt? Aquí he viscut intermitentment. Però què vol dir que vius intermitentment? Perquè he estat a Girona, també.
Un moment. A veure un moment que... O sigui, tu vius a Girona? Dius que els de Girona són uns... Tu ets un invasor, Narcís! Vinga, ara sí, cap al castell de Sant Miquel, que corona el turó més alt de la vall. 388 metres que costen més del que em pensava. M'enfilo per les seves escales i ja començo a sentir l'adrenalina de les vistes que m'han promès. Això sí que és tocar el cel. Mira, allà baix la silueta del Montgrí, allà, i just al costat, no sé si es veu perquè està una miqueta encalitxadet, les Illes Medes, allà. El Cap de Creus, allà baix de tot, el Pla de l'Estany, aquí, amb Banyoles allà baix, i darrere els Pirineus, amb el Canigó, tot nevat. La silueta del Montseny, a l'altre costat, i Girona, Girona ciutat. I allà, amagadet, just aquí, Sant Daniel, allà. Mira, el monestir, Cellers Perelló. Els que els hi porten el vi. Vine. Sí, mira. Mira, garrafes de vi. Mira, a veure si els veiem per aquí. Mira, que és aquí, mira. Hola! Que els hi portes el vi? Sí. Ah, coroi, quines garrafes, no? Com et dius tu? Juli. Quants litres els n'has portat? 100. 100 litres? Són unes bones clientes, doncs, no? Sí, home. Sí, no? I tu content, no? Jo sí, jo. Que te'n gastin? Vinga, Juli, vinga, vagi bé. Vinga, veus? En el monestir ja han carregat de vi. Quan ja s'acostava el moment de marxar, aquí en el claustre em vaig trobar algú amb qui vaig compartir una xerrada molt i molt sincera. Maria Assumpció, hola, puc venir? Estava aquí llegint. Puc seure? Sí. Sí? I tant. I ho fas sovint, de seure Sí, ja m'agrada molt. en aquest claustre? Sí, forces vegades. Sí, sobretot aquest temps que ja fa bon temps i a l'estiu perquè s'està fresc, hi ha silenci i ajuda al cor, no? A netejar-te el cor. Jo veig que la gent, quan ve, quan entra al claustre, diuen, marxen transformats. En tot que va malgrat que la gent, doncs, que fan aquestes monges que som estranyes, que perquè no ens hem tancat, ens hem obert a la humanitat, no? A la gent. Però Maria Assumpció, és veritat, a vegades la gent, a les monges us veiem com estranyes. Sí, és que ho som. Sou estranyes, d'acord. De fet, bueno, és una vida que no es pot entendre. És a dir, dius, per què ho fan, això? Sí. Jo penso que és una cosa que a vegades no es pot explicar i que no t'ho poden entendre, no? Perquè jo, la meva vocació de monja, realment, ni de petita ni de més gran, ni a l'adolescència no vaig pensar mai en ser monja, al contrari, jo volia casar-me, precisament anava amb un noi, vull dir que... Ah, sí? Sí, vull dir, molt temps. I però hi ha un moment a la vida que et toca, Déu, no? Potser era un moment de recerca, un moment d'aquell tipus que de l'adolescent que ho deixes tot. I amb aquell noi li va haver de dir... Sí, aquell noi... Em faig monja. Li vaig dir que en un moment determinat em va costar molt, però tampoc no... Ja m'agradava, però no sé, jo potser buscava una cosa més profunda a la vida, no? Què li vau dir? Li vaig dir, mira, he pensat que la meva vida, doncs,
que jo t'estimo molt, però que penso que la meva vida és una altra i que no ho faig per... Però em va costar molt, molt, molt. Sí. Em faig monja. I em faig monja, es va quedar com... I inclús després, sí, li va costar moltíssim. I a mi també, perquè la meva il·lusió va formar una família, com tota dona, no sé, no? Ja sempre m'havia imaginat el meu pis, els meus nens, no sé, era molt així, no? Els meus nens? Sí, les meves nenes. Clar, vau renunciar a ser mare? Sí. Això ha de ser molt... Però malgrat tot, la vida, jo estic molt contenta ara, perquè després dels anys, ja porto molts anys aquí, 50 anys, doncs m'ha donat aquesta saviesa de dir la meva actitud de mare, el meu amor és per tothom ara, no? I pots acollir, pots escoltar, o sigui que la vida monàstica m'ha fet créixer, no? No té la sensació de que ha renunciat al que entenem la resta com els plaers de la vida? Sí, que això és una cosa que avui està tant... Però en tinc altres de plaers molt més profuns. La persona, acollir, estimar, escoltar, no? Escolti, si tornés a néixer, tornaria a ser monja? Jo crec que sí. Sí. Malgrat que he deixat moltes coses, però... Amb això ja m'ho he dit tot. Clar, ja sí, i tant, sí. Maria Assumpció, em va agradar molt parlar amb vostè. Ho dic de veritat. Molt. I teniu tota la raó. El claustre té una força, té una... O sigui, el claustre és un lloc tancat i, en canvi, et predisposa a obrir-te. Vam estar parlant de tot, dels camins que agafem, de les decisions que prenem. Vam estar parlant de la vida, no? Jo li seré molt sincer. Hi ha coses que a mi em costa d'entendre i després de parlar amb vostè hi està donant moltes voltes i penso que tampoc cal entendre-les. De fet, la resposta a les meves preguntes me la va donar la veu de l'experiència. En aquesta vida, cada uno es cada uno y comete cada unadas. Una abraçada. Gràcies per tot, De veritat. Maria Rosa, vinga, un petó. Maria Àngels, que vagi molt bé, Un petó. Mercè, molt bé. Que vagi bé. Mercè, adéu, germanes. Que vagi bé. Adéu, germanes. Fa només unes hores que he arribat al monestir i no sabia ni com saludar la mare priora. I ara que marxo, ho tinc claríssim. Ens acomiadem amb un adéu i un fins aviat, i com ho faria de la meva família. Amb petons i abraçades. Gent de Sant Daniel, he passat 48 hores amb vosaltres, germanes, moltíssimes gràcies per tot. M'heu tractat a mi i a tot l'equip molt i molt bé, i després d'haver conegut aquesta vall, no m'estranya gens ni mica que Ermessenda de Carcassona triés just aquí, aquell lloc, per construir el seu monestir. Jo estic pensant, si Ermessenda de Carcassona aixequés el cap i veiés Sant Daniel com és ara, què diria? Jo crec que estaria molt contenta de veure que el seu monestir segueix ben viu i crec que potser també diria Decathlon ha fet molt de mal. Gent de Sant Daniel, sou molt bona gent. Moltes gràcies! Quan parles de plantes que ens agraden, ens referim a... Orquídies, geranis, romaní... Tens ja el vestuari de catalanet? Hi ha una botiga a Girona. Sí, a Girona. Que venen espardenyes. Ets de Girona. Soc oriundo. És veritat que costa tant de trobar? No. Jo agafo la fama i me deixo dir-ho. Saben que sóc allà, però no se senten els timbres. Germanes, moltíssimes gràcies per tot. Campana i se acabó. Vinga.